Molt bona, sistèmics! Segon vídeo dedicat a treure l'entrellat als dominis de les funcions. En aquesta, com ja hem vist en el primer, tenim una operació d'aquelles que hi ha alguna cosa que no ens la permet fer. És una arrel. Per tant, quan el que hi ha dintre sigui negatiu, la calculadora ens dirà System error. Llavors no podrem fer-ho, no podrem calcular i aquells valors no poden pertànyer al nostre domini. Però anem a veure com fer-ho de manera sistemàtica. Recordeu, doneu-li el like, subscriviu-vos al nostre canal i ara ens veiem resolent aquest domini. Molt bé, per resoldre aquest domini, per trobar aquest domini hem de rumiar quina operació no podem fer. I l'única operació que podem fer és que el que hi ha dintre l'arrel ens doni negatiu. Jo no sé fer una arrel quadrada d'un nombre negatiu i cal esperar que vosaltres tampoc. Per tant, per saber quan és un nombre de ser negatiu, el que anem a fer és resoldre això que sigui 0, perquè ens marcarà els intervals d'aquesta funció x al quadrat menys 2x menys 15, que passaran de positius a negatius i de negatius a positius. Com veiem, això és una equació de segon grau. Hem de saber resoldre-ho. El mètode ens és una mica igual. Per Ruffini, equació general, suma, multiplicació. Nosaltres, per no marejar-nos, anem a fer l'equació general, que és aquella que està a prova de bombes. Això funciona sempre i sempre funciona bé. Alerta, com tenim un menys 15, aquest serà menys 4 per menys 15 ens donarà positiu, ja ho posem positiu, al quadrat, fem, resolem, l'arrel ens donarà 64, que ens donarà 8, l'arrel quadrada, i això ens dona dues solucions, 5 i menys 3. Aquests valors fan que la nostra funció sigui 0. Si ens fixem, això és una paràbola. Per tant, si nosaltres dibuixéssim una paràbola, el que estem trobant són els dos valors que dona que són 0. Què ens pot passar? Home, un cop tenim els valors que diguin 0, pot passar que venim de valors positius i canviem a negatius, com és el primer cas, o, com és en el segon cas, venim de valors negatius i passem a positius. El que segur que ens trobarem és que la relació dels tres intervals que generarem, perquè tenim dos punts, dèiem, a l'eix de les x el tenim en dos talls, farem tres intervals, seran positiu, negatiu, positiu, o negatiu, positiu, negatiu. Com esbrino quina és la nostra situació? Doncs el que anem a fer és justament buscar la imatge d'un valor. Generalment amb un n'hi hauria prou, després ens podem assegurar buscant un de cada interval, però anirem a buscar un valor que clarament estigui dins un interval i que a més sigui senzill. En conclusió, el candidat idoni és quan la x val 0. Si jo substitueixo per x igual a 0, em donarà menys 15, perquè tindrem 0 al quadrat és 0, menys 2 per 0 és 0, menys 15, que no el multipliquem per 0. I a mi, d'això, no m'interessa el resultat. El que val el seu pes amor és el signe. I per tant, em veig que és negatiu. Si anem a la part de dalt, si és negatiu, els altres dos han de ser positius. Si volguéssim, podríem anar a buscar un valor molt gran d'un dels dos intervals. Jo no dic que busqueu el 4, es fa feixuc, heu de calcular-ho. Busqueu, no sé, f de 1.000. 1.000 clarament està a l'interval de la dreta de tot i supera el 5, descreix. Si fem 1.000 al quadrat, ja li podem restar el que vulguem. 2.000, restarem, però és que 1.000 al quadrat dona 1.000.000. Per arribar a aconseguir que aquest milió sigui negatiu, voldria dir que la resta ha de ser més gran que 1.000.000. Això no ens passarà mai, això donarà més gran que 0, positiu, reafirma el que hem vist abans. Per tant, ja sabem quan els intervals en què la nostra funció serà positiva, de menys infinit fins a menys 3 i de 5 a més infinit. L'interval central, de menys 3 a 5, és negatiu i no ens interessa. Aquest no pertany al domini, no sabríem calcular-ho. Doncs ara ja només ens queda expressar aquest domini. Per expressar aquest domini, tindrem que el domini de f de x serà igual a menys 8 en parèntesis, perquè no pertany al domini, i després tindrem el menys 3 amb un corxet. Aquest menys 3 amb un corxet
tenim un corxet perquè el menys 3 sí que pertany, perquè fa que la funció sigui 0, i l'arrel de 0 de moment encara existeix. Llavors, això farem unió, perquè volem ajuntar aquests dos trossos on la x pot prendre valors. Recordem que l'únic que no volem és el del mig. Per tant, serà unió del 5, que també pertany, perquè també fa que sigui 0, fins a l'infinit. I l'infinit és un valor d'aquests que sempre el tenim posat en parèntesis, perquè mai arribaríem, no trobaríem cap x que volgués valer infinit. Ei, sistèmics, ja hem vist que per treure l'entrellat en aquest domini ens cal esbrinar quan dintre de l'arrel els valors donen 0, perquè serà el lloc on canviarem de les x negatives cap a les x positives. Si a més ens fixem que això és una paràbola, el que tindrem serà això. Podem tenir una paràbola que somriu, una paràbola que està trista, amb els seus punts de tall en l'eix de les abscisses. Llavors tindrem que aquest interval serà positiu, aquest negatiu, aquest positiu, o negatiu, positiu, negatiu. I per això necessitem aquests punts de tall. Resolem l'equació, trobem els dos punts de tall, alerta, ordenats, i per esbrinar quin signe té, anirem a mirar el valor d'un de les x d'aquest interval. El més senzill, sempre, x igual a 0, que ens donarà justament el terme independent, que veiem és negatiu. Per tant, el signe aquest central serà negatiu. Estem en aquesta posició. Comprovem-ho. Mirem si això ens dona positiu i si tenim ganes això és positiu. Agafem un valor a l'esquerra del menys 3, menys 1.000. Això ens donarà 1.000.000. Òbviament, això serà positiu. Si encara no ens en refiem, podem anar a calcular l'altre, que també ens dona positiu. I un cop tenim els intervals de quan és positiu, calculem el domini. No ens oblidem. Tenim que el domini de la funció serà la suma dels dos intervals on és positiu. De menys infinit fins a menys 3, el menys 3 inclòs, perquè dona 0 l'arrel. I l'arrel de 0 existeix, fins que jo sé. Unió seria el més l'altre interval de 5 fins a infinit. I amb això ja hem resolt el domini d'aquesta funció amb un arrel. Aquest negatiu, un regal, no li fem cas. I ja bé, com deia el mestre, siempre hipotenusas, nunca catetos.